Ara veig que és un equip potent, eh? Bé, ja si m'ho permeteu, estaré dret i continuaré un poquet. El primer que vull fer, abans de parlar de les emergències que m'ha preparat l'assemblea, i part de moltes gràcies per organitzar aquesta jornada, fa molt de gust venir i pendents les vegades que faci falta i mos demaneu per venir per xerrar. Sí que us volia explicar una mica què és el PIC, qui som, com estem formats i què feim. Perquè suposo que tots heu seguit el nostre procés de crisi per diaris i jo m'agradaria posar bé les bases del que som i pretenem ser. Nosaltres pretenem ser un projecte d'àmbit balear. Encara que estem a Balear, costi d'entendre i de tragar. No tant com a Mallorca, sinó com a Menorca i Eivissa, on per dir que això a Balear no existeix. Nosaltres tenim l'organització separada per illes, tenim una executiva a cada illa, a Mallorca, a Menorca, a Eivissa, i una executiva a Balear que és la que coordina una mica de tot. Dic això perquè és molt important per nosaltres arribar, encara que no es costi, tot aquest àmbit balear, perquè pensam que des de la força de totes les illes és quan poden aconseguir arribar a objectius que mos han preparat. Segurament, si analitzem les causes d'aquestes emergències, que aquestes partides de taula no es posen d'acord ràpid, llavors segurament no es posen d'acord en les solucions que hem d'aplicar al camí que hem de tenir. Encara que crec que també un gran tant per cent mos hi posaríem fàcil, crec que més, però el que s'ha dit en ara mos costaria més, segur. Però bé, crec que al final, quan l'objectiu és el mateix, el que hem de fer és estar oberts a qualsevol proposta i tirar endavant. Quant a l'emergència econòmica que se xerra, no tots hi pensam que els problemes a Madrid. Els problemes a Madrid, no se sent, que els problemes és a Madrid i que sí que hem de ser a Madrid a intentar girar la situació. Nosaltres no ens definim com un partit independentista, ens definim com un partit autonomista, com un partit regionalista, nacionalista, si voleu, tenim moltes definicions, no independentistes. Llavors no estem d'acord i no estem còmodes en la relació que d'aquesta comunitat en s'estat, que aquí sí que podríem fer molta feina per canviar-la. Nosaltres proposem un model molt més federal, on les coses s'hagin des d'aquí cap allà i no des d'allà cap aquí, com és el que mos trobem ara. Dic això perquè és molt important de cara a l'emergència econòmica poder tenir nosaltres les pròpies eines de gestió i per això nosaltres apostam i demanarem i fem feina per un concert econòmic. Més enllà que la primera passa pugui haver de ser un rep fiscal, segurament que és molt necessari, també l'hem de lluitar, pensant que hem de tenir les eines en el nostre abast per poder fer política fiscal, política financera adequada per sortir d'aquesta emergència que mos trobam. I per això és imprescindible si ser a Madrid en aquest moment. Si no som a Madrid, amb els recursos, amb els reparteixen recursos, pensant que poca cosa podrem canviar. En aquest sentit, crec que hem de fer autocrítica, perquè mos preocupa molt, quan hem fet la presentació, heu sentit jo venint del món municipal, durant 12 anys de regidor, baldia i 4 anys més en comitè local, 16 anys de política municipal, que ara vist de fora, i com a president del PIB, veig que moltes coses estava equivocat. Jo pensava que el municipalisme era tot. I el municipalisme és molt important, però no és tot. Perquè realment el municipalisme al final és gestió, dia a dia. Però els grans recursos venen des de Madrid o des d'institucions superiors, com en aquest cas és el govern balear. I clar, jo crec que el PIB ens vam enfocar molt en el municipalisme. A fer feina en els pobles, on hem tingut un èxit relatiu important, però ens hem desenfocat massa de fer feina, d'unir la gent cap a un projecte per arribar a Madrid. Jo, el fet que no puguem reunir 50.000 persones, 50.000 votants, entorn d'una persona que ens representi el partit de país de Madrid, se digui PI, se digui més, se digui una confluència, se digui una llista unitària, se digui el que se digui, la veritat és que me frustra. I me frustra perquè veig que ens hem equivocat en el plantejament moltes vegades. Posant molta força en el món municipal, que no ho hem de deixar de posar, però pensant que s'ha d'anar a Madrid no som capaços, nosaltres mateixos no ens veiem en la força suficient
i nosaltres mateixos crec que ens estem llevant entre nosaltres, diguem, els partits de país mateix o entre la pròpia societat, no ens donaran el suficient com per ens veure allà i lluitar de veres el que lluiten altres comunitats com els País Basc o el Socanari, tants exemples que hi ha. Fa 2 setmanes vaig estar en Sòria allà i bueno, hem tingut un exitasso des de la Unió, des d'una proposta transversal i que no giri tant a un eix esquerra-dreta, sinó que giri cap a una proposta molt més transversal i que a vegades propostes d'esquerres seran bones i a vegades propostes de dreta seran bones. Sí que estic convençuts que sense anar a Madrid és, en aquests moments, impossible, inviable que hagi res, perquè no controlant la nostra pròpia política fiscal i econòmica. I si no la controlant, poca cosa podrem fer. Nosaltres no creiem massa en la política de subvencions, perquè gràcies al que veiem que és darrers anys, crec que la política de subvencions és una política molt electoralista, de la qual se n'està fent un abús a nivell de govern central, bàsicament, i una mica també a nivell de govern balear. Pensant més en fer una estratègia clara, en incentivar i desincentivar certes polítiques. I per això el fons Next Generation crec que és una eina clau que en aquest moment s'està desaprofitant i no s'està gestionant de manera correcta. És imprescindible que la política econòmica i fiscal incentivi o desincentivi certes coses. I en aquest moment, si ho vull dir clar, hem de desincentivar el turisme. Hem d'anar a un decreixement. El PIB està a favor d'un decreixement del turisme. Perquè això no és només que sobreexplotació dels recursos i ja no podem comptar massa més tot aquest ritme que duim. A més, veiem que més turisme no és més riquesa, és al revés. Aquests darrers anys hem anat bastant menys en aquest sentit. Per tant, ja vol dir, nosaltres anar a Madrid sí o sí ha de ser un objectiu principal i prioritari. Crec que m'he llegat una mica de massa, que en els altres. En quant a llengua i cultura, també vull que quedi clar. Llengua, cultura i país, per mi són renxes ferments. Ni me passa enrere, en cap cas. El que passa que nosaltres, a vegades, el que volem fer són més polítiques de foment, que diguéssim que d'imposició, no per res, sinó perquè pensem que funcionen millor. En aquest sentit, com ha comentat la Sara, en quant als funcionaris d'aquesta curta temporalitat i sobre d'anar als requisits del català, pensem que s'ha d'anar als requisits del català, però no només a través del certificat de català, hi pot haver altres maneres de justificar el coneixement de la llengua, que facilitaria molt de casos que la gent també tingués més fàcil o tingués més bo de fer. Per nosaltres, el català és la llengua vehicular i la que empleem normalment en el partit, en tots els àmbits, i evidentment pensem que és una llengua que s'ha de protegir, és la nostra llengua, i no farem necessaris i tots els polítics necessaris perquè no passi ni no passa enrere. I el mateix és l'identitat cultural, és un altre tema que ens preocupa molt. Nosaltres pensem que una de les problemes que tenim és que estem perdent identitat cultural com a poble. I això ve donat en molta mesura per la sobrepoblació que estem patint a tots els nivells. No només turístics, sinó també del dia a dia. Suposo que avui d'aquests dies, si no recordo malament, que els darrers, no per aquí ni 15 anys, s'ha ampliat un 75% de població de les illes. Això és un fet totalment inassumible i que no se pot gestionar de cap de les maneres. Nosaltres creiem que un dels grans problemes que tenim és la sobrepoblació, que ve derivada per molts factors. El turístic segurament és un d'ells, per això estem fent un sol de creixement, i amb una diversificació del model econòmic, perquè pensem que a poc, si anem baixant turisme, anirem baixant necessitat de feina, de ser conscients que si això anant de sobrepoblació vol dir que hi ha gent que ha de subdividir, no som tots, perquè si seguim en aquest ritme de creixement, pensant que no podrem gestionar massa molt més temps els nostres propis recursos. I és un debat complicat, perquè detatxin de segons quines coses, però crec que és un debat que com a societat hem d'encetar i hem d'afrontar. No ens quedarà més remei que prendre mesures segurament impopulars, però valentes de cara a un poc d'aquesta sobrepoblació que patim. En quant al tema d'emergència social i climàtica, també som totalment conscients
evidentment, el canvi climàtic que ens està venint, que és un fet. A més, pensant que el canvi climàtic variarà també la forma que tenim de fer feina i de viure, és un fet que cada vegada la calor és més alta, basta veure aquest disc com estem, i un fet que modificarà la manera que en aquest moment es poden viure aquestes vides. Per tant, hem de dedicar tots els esforços també a combatir el canvi climàtic, el decreixement, com he dit, i entrar una mica d'aquesta activitat econòmica tan frenètica que tenim. També part de l'estudi de l'habitatge, nosaltres veiem en dos factors. Primer, que no hi ha polítiques d'habitatge clares durant aquests darrers anys. S'ha basat tot en polítiques públiques d'habitatge, nosaltres pensant que una col·laboració privada i pública sigui molt més eficient. Posar una sèrie de preus tassats on els constructors puguin fer més habitatge per poder-lo de venda, però també pensant que molt de part del problema és precisament, com he dit ja diverses vegades, és aquesta sobreexplotació que patim. No podem seguir construint de manera limitada, no podem seguir tenint aquest ritme de creixement, perquè si no siguem una societat que no anem a un destí complicat per mantenir la nostra essència. Un altre dels problemes que també veiem i volem parlar de Montserrat, encara que sigui un tema segurament poc vistós, és el tema de la complexitat normativa que arriba a totes les administracions. Se xerrava dins l'emergència del tema de la tassa de retalls públics que tenim i també jo crec que s'ha de xerrar de l'eficiència del sector públic. Creiem pensant que hi ha una despesa exagerada, són temes del sector públic que s'hauria de controlar, s'hauria de regular i que en aquest cas també aniria molt bé una simplificació administrativa en molts casos. Sabeu, perquè nosaltres tenim moltes parts del petit comerç, de la petita empresa, xerrant molt amb associacions i la veritat és que avui en dia qui vol engegar un projecte quasi és un heroi i un valent, perquè té tantes traves, tanta inseguretat i tanta por a partir que mos fa, jo crec que mos fa molt de mal. I no podem basar tot en el sector públic. Nosaltres pensem que la part privada s'ha de protegir com si de veres, que s'ha de fomentar i que ha d'arribar amb unes regles de joc molt clares i molt transparents, cosa que per dia no tenen. Jo avui quan pensava que havia de dir, en aquesta petita xerrada que he pogut fer, he anat cercant totes les propostes que havíem anat fent durant aquests anys, com a PI, a diferents institucions que feu un llistat i dir-vos mireu què feim, de fer, mireu com proposar, mireu com ha anat. Però bé, en el fons veiem que això no se tracta de fer propostes, perquè les propostes al final caben en res, caben en molt poca cosa. Si no som capaços, jo crec que això és el missatge que sí que vull deixar clar, com a societat, ja no xerrar com a PI, el PI al final és un vehicle més que pot dur cap en aquest camí. Però com a societat, d'ajuntar-nos una mica, de defensar els nostres valors, la nostra manera de viure en tots els àmbits, i fer un projecte fort i comú com el pugui avançar a Madrid, veiem el futur molt complicat. Molt complicat. I no podem dir Madrid molt roba, Madrid molt desprecia, perquè jo crec que en aquest sentit no ho aconseguim, són nosaltres mateixos que molt despreciem una miqueta a nosaltres mateixos. Hem de fer un poc d'autocrítica també com a partits polítics. Si 40 anys no ho hem aconseguit, crec que cada cosa ens hem malament i cada cosa haurem de canviar i haurem de prendre. I en aquest sentit crec que hem de ser molt més oberts, molt més transversals. No... I ho dic de descarinyo, a vegades no ens hem de mirar tant que fa el possible adversari econòmic, polític, perdoneu, amb els que ens pensen, que aquests adversaris que seran de més, o els que no són adversaris en cap cas. I han de ser companys de viatge, han de ser companys de viatge tots, perquè si no unim aquests esforços i som capaços de fer ja, com he dit, aquest projecte més transversal, crec que ens venen uns anys complicats. I això depèn de nosaltres, depèn com ho creguem, depèn de què creguem en els partits del país, que moltes vegades creiem massa poc, i depèn de què tenim tots just endavant. Gràcies i després.